En Pau i la Laia ens obren les portes. En Pau es va quedar a les portes d'estudiar periodisme. De fet, encara se'n recorda, va ser just ell la nota de tall, un 9,7 sobre 14. Va acabar estudiant filologia catalana i li va acabar agradant, però es va quedar a les portes de les pràctiques que volia, quan aquella empresa de traductors va optar pel seu company, Joan Estadella. També es va quedar a les portes de que el fessin fixa en aquella editorial on cobria una baixa maternal, i es va quedar a les portes de fer un petó a la Júlia, que cansada d'esperar se'n va anar amb en Roger Pinyol, el puto Roger Pinyol. Com no podia ser d'altra manera, en Pau va acabar fent de porter. Uniformat i amb una calidesa professional, obria i tancava les portes amb una facilitat que el va fer avançar dins el sector dels porters, fins a convertir-se en el porter d'una ràdio local. De tant obrir i tancar portes, una nit que estava sol no va poder evitar la temptació d'entrar a un dels estudis, tancar-se per dintre i encendre un dels micròfons. Amb el llum vermell encès, va començar a parlar, i per primer cop a la vida va sentir que no es quedava a les portes, sinó que les travessava mentre emetia en directe. Amb la mala sort que la taula de so va fer una guspira que va encendre l'espuma aïllant de la paret, que va convertir l'estudi en flames. Quan finalment van arribar els bombers, amb l'estudi calcinat i tancat per dins, no van poder fer res més que quedar-se a les portes. Bona nit, som en Pau i la Laia i això no és un conte infantil. Som germans, som companys de pis i amb aquest programa us portem al sofà de casa a la ràdio per parlar amb gent interessant. Avui ens acompanya un col·laborador que no col·laborava ni als treballs en grup de la uni, Guillem Torres! I farem un gin tònic amb el tupé més perfecte de Catalunya, un artista que es va quedar a les portes d'entrar a OT, però que això no li ha impedit treure el seu primer àlbum, Luis Mas! Bona nit i benvinguts en Pau i la Laia. Estem en directe, són les 11:24 minuts i avui parlarem de quedar-se a les portes. Però abans d'això, parlem d'algú molt més interessant, com no podia ser d'altra manera, de Sant Joan, de la verbena de Sant Joan. La verbena també dita rebella, en català. Revetlla de Sant Joan. Explica'ns, Laia, tens ja superada la ressaca? Com pots veure, no és una pregunta gens casual, sinó que sé perfectament... M'agrada aquesta pregunta trampa una nit d'estrena. Doncs bé, jo estic aquí i faré funció de servei públic, de fet. Us explicaré que hi ha dos grans màximes a la vida de coses que passen sense preludi, sense avisar i sense que te'n donis compte. Una d'elles, per exemple, potser ja us ha passat, tot això són consells de la Elder Millennial que represento en aquesta taula avui. Hi ha un dia que t'has adonat que ja no vas de discoteques, però no saps quan ha passat. Simplement saps que ja fa temps que no surts de discoteques. En aquesta mateixa línia passa el mateix, inclús una mica pitjor, amb les ressaques. Hi ha un dia que t'aixeques i no les pots suportar. Ni un ibuprofeno et pot ajudar. O sigui, estaríem parlant que no saps quan vas deixar de tenir ressaques, però quan vas començar a tenir-les més dures del compte, però el tema és que ja no pots veure com abans. Aprofiteu. Doncs per si cas nosaltres aprofitem aquesta nit fent un gin tònic aquí, com ja veieu que nosaltres sí que hem superat aquesta ressaca. Doncs jo la veritat és que un tema encara pitjor que la ressaca que vaig patir ara aquesta rebella de Sant Joan va ser la cua, l'operació tornada cap a casa. Jo estava a la Costa Brava i la veritat és que no sé què passa, però sempre hi ha un accident tornant cap a casa en una situació d'aquestes. O varis. O més d'un. Però passa una cosa molt maca quan hi ha aquests accidents, que de fet a mi m'encanta, és que per art de màgia, no sé com, però sempre et toca al costat un cotxe d'un belga que porta 5 bicis a sobre del cotxe. Enganxades darrere. Hi ha mirades, no s'intercanvien les paraules, però sí que es crea una mica una dinàmica, una relació, que després la cosa bonica és que quan el tràfic comença a ser fluid i el pobre home holandès marxa, trobes a faltar. Dius, hòstia, m'he quedat una mica amb les ganes d'algú. És un romàntic. Doncs amb això vaig estar encallat quasi gairebé tot el migdia d'ahir, tornant de Palamós. I també en el cotxe passa una cosa bastant interessant, que és quan som 4 o 5 amics en un cotxe, sempre es comença a posar música de Spotify, al principi és volum a tope, temazos, la gent pica el sostre del cotxe, es treu el cap per la finestra i es canta a fora, però tota aquesta festa sempre para en un moment, que és quan un amic té la brillant idea de posar una cançó que a ell li sembla la bomba, però que realment a ningú més li interessa gens.
Llavors a mi això normalment em passa posant l'oreja de Van Gogh. Quan poso la playa tot és festa, temazo, però després quan poso geografia, Roses i l'estrella del pop, la Ja gent fa bola, comença a fer bola. Perfecte, doncs jo crec que dit això i complert aquesta funció de servei públic amb els ibuprofenos de la Laia, canviem de tema perquè la gent que ens està escoltant en aquest primer programa encara no ho sap. Però el més interessant que passa aquí és abans d'obrir els micros. Llavors, Laia, explica'ns, sisplau, què ha passat abans del programa. Bé, com ja sabeu, aquest programa comença a emetre's a les 11 en directe. Aleshores, què fem? Proposem al convidat de reunir-nos amb ell una hora abans, a les 10, aquí al costat, a plaça Osca. El convidem a fer unes cerveses i a picar alguna cosa abans de pujar a l'estudi. D'aquesta manera ens podem conèixer millor i acabem d'analitzar el convidat. Aleshores, us explico. En el cas del Lluís Mas, ha arribat no del tot puntual, he de dir que uns 3-4 minuts, res dramàtic, una miqueta més tard de lo acordat. Ha vingut sol i sopat de casa. Això sí, hem fet una cervesa en aquesta nit d'estiu. Ha vingut com un pinzell, porta una camisa amb els 3 primers botons descordats i també porta 2 anells a la mà dreta. Ens ha comentat només d'arribar, molt i molt simpàtic, que està una mica estressat perquè està d'exàmens finals a la uni. Avui ha fet econometria. El seu tupé, us he de confessar que és tan perfecte com a la portada de Spotify. I també parlant de coses inconfessables, us puc dir que es mossega les ungles. Ja està fent globs al gin tònic, per tant, ha vingut amb 7. I ens ha demanat també un teclat per poder tocar algun dels seus temes. Per tant, que el millor encara està per arribar a això, no en tenim cap dubte. I si puc fer una confessió aquí a títol personal és que jo sóc fan de la cançó Señorita Tentación. Hoy voy a contar la historia de cómo me enredé en la vida. Por dejarme llevar de copas, todo se complicó enseguida. Així doncs, ja hem obert el minibar. D'aquí uns minuts el tindrem aquí a l'altre costat de la barra per parlar amb tots nosaltres. Doncs de seguida enredarem el Lluís i ens l'emportarem de copes, però això serà en 5 minuts, perquè avui ens acompanya una persona a qui totes les noies se li han quedat a les portes. També ja té el gin tònic a mitges, llavors no podia ser una altra persona que Guillem Torres. Guillem, bona nit, com estàs? Hola, bona nit Pau, bona nit Laia, bona nit oients d'en Pau i la Laia. És un plaer ser aquí amb tots vosaltres parlant d'un tema que conec tan i tan bé com és quedar-se a les portes. Així, en general, en el sentit més ampli de la paraula. De fet, podríem inclús dir que és el meu modus vivendi. M'he quedat a les portes d'estudiar la carrera que volia, de trobar feina a l'estranger, de tenir una cita amb la Laura. L'altre dia em vaig quedar a les portes de casa perquè anava borratxo. Vale. Ja sabem que ets un referent. Sí. Potser no toca parlar de mi avui. De fet, de qui vull parlar és de gent coneguda, de gent que serveixi als oients com a reflexió sobre el tema que ens porta aquí avui. Perquè al final, quan algú acaricia l'èxit amb les mans però no l'assoleix, pot reaccionar de maneres molt i molt diferents. Alguns ho fan amb ràbia, altres amb tristesa, altres aparenten estar contents d'haver arribat tan lluny, però bé, s'ha de dir que aquests últims menteixen més que Eduardo Inda parlant de Pablo Iglesias, o de Pedro Sánchez, o del Barça, o bé, de diverses coses. Anem a repassar, doncs, 3 exemples de persones que reaccionen de maneres molt i molt diferents davant d'un tancament clar de portes. El primer exemple d'ells és Àlex Granell, capità del Girona. El juny de 2016, el Girona jugava contra l'Osasuna de Pamplona l'ascens a la primera divisió. Era un ascens històric, perquè hagués suposat el debut de l'equip gironí a la primera categoria espanyola. El resultat va ser de 0-1 i va suposar que el Girona, una vegada més, es quedava a les portes de pujar de categoria. Just a l'acabar el partit i davant dels micròfons de Movistar Plus, Àlex Granell deia textualment: «Hemos hecho un gran año, lo hemos hecho casi todo para subir, pero mira, es muy duro. Está claro que el fútbol es una mierda». Tot això ho deia amb llàgrimes als ulls. Llàgrimes com les que suposo que brollaven per les galtes d'en Pau i la Laia, que són gironins els dos. Jo diria que gairebé no pot estar més lluny de la veritat, perquè la veritat és que ni a bé ens interessa massa el futbol. Per tant, jo coincideixo. Subscrivim, el futbol és una mierda. Bé, sigui una mierda o no, jo també ploraria després de deixar d'ingressar uns quants zeros al meu compte corrent. En tot cas, Àlex Granell és un clar exemple de persona que reacciona amb tristesa i ràbia després de quedar-se a les portes, en aquest cas, de pujar a la màxima categoria de futbol. Però bé, passem doncs al segon exemple. Ens situem a desembre de 2017, eleccions al Parlament de Catalunya. Inés Arrimadas havia dit en reiterades ocasions que el seu gran somni era assolir la presidència de la Generalitat i que lluitava clarament per aquest objectiu.
El resultat quin va ser? Van guanyar les eleccions, com tothom sap, però es va quedar a les portes de la majoria absoluta, que sí que van assolir les forces independentistes. Arrimadas, tot i saber que era impossible arribar a la presidència de la Generalitat, feia les següents declaracions. Em pensava que no diria mai aquest comentari en antena, però dintre Arrimadas. Los ganadores de las elecciones en Cataluña. Escolteu què crida la gent. Campeones. Molt bé, celebrant a qual Champions. Bé, ningú diria que ni Inés Arrimadas ni Ciutadans ni dirigeixen la Generalitat ni cap dels 947 municipis de Catalunya, perquè ho estaven celebrant com si haguessin guanyat la final del Mundial. Bé, Arrimadas és un bon exemple de falsa eufòria al veure com es tanquen les portes. Per acabar, i com a últim exemple, marxem cap als Estats Units. Marxem per parlar del cas paradigmàtic de Hillary Clinton. Haig de dir, Guillem, que portaves un bon rato ja parlant i m'estranyava que no traiessis el tema dels Estats Units i que havies viscut allà durant un temps. Patim. Guillem, has viscut als Estats Units? He viscut. No volia treure-ho, però la veritat és que jo Hillary no la conec gaire, però Donald Trump sí, perquè vaig estar en el seu discurs d'investidura. Però bé, seguim I ens has colat. Jo, si em permets, amb la rigorositat del directe t'he buscat a Spotify l'himne americà, o sigui que amb el teu permís, endavant, procedeix. Si em poses aquest himne, em poso patriòtic i em vinc que arriba, Tenim el Guillem de peus a l'estudi, mal cor, com Tenim si comencés un partit de béisbol. Tenim una secció a fer, però no oblidem-ho. Himne americà, ràdio i un gin tònic. Seguim endavant. Doncs bé, diria que Hillary Clinton és una de les persones que més vegades ha hagut de veure com se li tancaven les portes als nassos. I més concretament, les portes de la Casa Blanca, que sempre havia estat el seu gran somni. L'any 92 era el seu marit, Bill Clinton, qui es presentava a les primàries demòcrates i acabava sent president dels Estats Units. Ella, per tant, va haver d'esperar-se i recolzar la seva candidatura. 6 anys després, veia com les portes del despatx oval s'obrien, però no perquè hi entrés ella, sinó que ho va fer Monica Lewinsky, que una mica més i li roba l'estatus de primera dama. Semblava que el 2008 havia de ser el seu any i es va presentar a les primàries demòcrates, però va aparèixer un llavors desconegut Barack Obama i la va deixar una altra vegada a les portes de ser candidata. 8 anys més tard va guanyar la nominació demòcrata per fi. Es va presentar a la presidència dels Estats Units i encarava les eleccions de 2016 com a claríssima favorita davant d'un candidat que semblava sortit del circ. Però per sorpresa de tothom, i jo ho vaig viure en primera persona, Donald Trump va tancar definitivament la porta a la pobra Hillary Clinton. 30 anys lluitant per un somni, però en el seu discurs després de les eleccions no va mostrar cap tipus d'emoció, ni una sola llàgrima. Al meu entendre, va demostrar que és tota una professional en això de quedar-se a les portes. Per acabar, perquè la gent segur que vol que calli i escoltar el convidat d'avui, en Lluís Mas, diré que Àlex Granell va acabar pujant a primera divisió, però farà cosa de 2 mesos va tornar a baixar a segona. Inés Arrimadas ha abandonat la política catalana i per tant no serà mai presidenta de la Generalitat. I Hillary Clinton ja està retirada de la política. 3 somnis troncats, però atenció al que deia la mateixa Hillary Clinton en el discurs que just abans estava comentant. This loss hurts, but please never stop believing that fighting for what's right is worth it. O el que és el mateix en català. Aquesta derrota fa mal, però sisplau, mai deixeu de creure que lluitar per allò que és correcte val la pena. I jo afegiria, feu-li cas, que en això de quedar-se a les portes, Hillary Clinton és tota una professional. Doncs moltes gràcies, Guillem, en prenem nota i seguim endavant. Avui parlarem amb una persona del Masnou, com ja us hem avançat. Té 20 anys, estudia a la universitat, però és un estudiant especial, ja que també és cantant i músic, i a més dels bons, perquè toca i composa. I, com no és estranyar, té un exèrcit de fans. Si puc confessar alguna que m'inquieta és que no he trobat cap entradeta a la Viquipèdia d'ell. Ara ens explicarà per què. Oients, com ja sabeu, avui és nit d'estrena. És el primer dia que hem obert les portes d'en Pau i la Laia. I el convidat d'avui sap de què va, això de les portes. Ell es va quedar a les portes, concretament a les portes de l'Acadèmia d'OT. Però això no li ha impedit ser el primer dels triomfitos en treure el seu primer disc. De fet, inclús l'ha tret abans que Amaya, la guanyadora de l'edició anterior. Odiat i estimat a parts iguals, batejat com l'antiheroi d'OT, no deixa indiferent a ningú. I avui és aquí per presentar-nos el seu últim àlbum, Dime Cómo Hacemos, que sona així.
Tentación. Què tal, Lluís? Bona nit, com estàs? Molt bona nit. Doncs encantat d'estar aquí compartint un gin tònic amb tu i a més en aquest primer programa. Que sàpigues que nosaltres, ja t'ho ha dit la Laia, tenim cançó preferida i la cançó preferida és aquesta Señorita Tentación, que no para de sonar al nostre pis. Y por volar cerca del sol yo me quemé. Perquè bona. nosaltres volíem que ens expliquessis, primer de tot, que des de que vas sortir de la tele i vas tenir una mica tot aquest boom mediàtic, has tingut moltes tentaciones? Poden no ser en forma de senyorita, ja et deixem a tu. O també. Sí, moltes tentacions. Bueno, clar, és que en què sentit? És un sentit molt ampli. Estem segur que de cop a la teva vida ha canviat molt. Bueno, hi ha moltes tentacions, sí. És veritat que les portes se t'obren d'una altra manera. Bueno, clar, no té res a veure això, aquest tema, amb les portes tancades d'avui, però bueno. No, però avui precisament parlem de tancades a com passem a obrir-les. Quan Clar. es tanca una porta sobre una finestra. Exacte, es tanquen unes i s'obren altres. Perfecte, mira, anem a posar-nos en context i a repassar. Estiu 2018, passes tots els càstings d'OT i abans de que arrenqui el programa ja ets el concursant amb més seguidors de l'edició. I fins i tot més que alguns concursants de l'edició passada. Llavors, participes a la Gala Zero, cantes aquella Carita de Buena i el jurat i el públic decideixen que no segueixis, per tant, no entres a formar part de l'acadèmia. A nivell personal, com es gestiona tot això? És a dir, com et despertes l'endemà de rebre aquest nom? Bueno, no sé, suposo que normal. O sigui, vull dir, des del primer dia de càsting tot és com jo, que guai, o sigui, vull dir, és una oportunitat, si sale bien, superbé, o sigui, endavant, i si no surt, pues també, o sigui, és un xute d'experiència des de la primera fase que van fer aquí a Palau, me'n recordo, al maig, que també tenia els finals de l'any passat de la universitat, i llavors, no sé, o sigui, cada pas que donàvem era com, vale, superbien, si nos quedamos aquí ja està superbé igualment. O sigui, estaves ja d'alguna manera mentalitzat a que durés el que durés, era un viatge que tu havies de Sí, o sigui, molt agraït igualment, o sigui, de tot s'aprèn. Si et puc preguntar, quants cops has vist aquesta actuació primera teva a OT? Sencera? Mai, jo crec. En sèrio? Jo m'imagino en el meu cas i realment estaria obsessionat en buscar detalls en el vídeo. Mai. Com cada una cosa. psicòtica que hagués Sí, pogut la canviar, cançó què va se'n- passar? La cançó, el que és la cançó, sí, o sigui, sí que l'he vista perquè el típic de que pues, se l'ensenyes a alguna persona en plan, pues, o tal, no? Però el que és la gala, amb les preguntes i amb els jueces i tot això, que va, o sigui, no l'he vista mai. Bé, perquè, a més, va ser un dels concursants més polèmics per orientacions polítiques, suposadament, perquè mai es va saber, per Perquè ets prejudicis, perquè ets guapo, respecte al físic, respecte a les xarxes. Clar, evidentment, d'alguna manera tu no estaves preparat per rebre aquesta onada de haters, entenc, perquè ningú està, i d'un dia per l'altre, corregeix-me si no és així, et donen un Instagram, que entenc que també devia estar ple d'insults. No, clar, sí, tot ha sigut una festa. Sí, des del primer dia. Treuen un Instagram, a los 5 dies tens, que teníem 75.000 o 70.000 o una cosa així, i clar, diuen de tot, però sense conèixer res, però bueno, sí, no sé, vull dir que jo crec que... És fàcil passar de tot? No és tan evident. No, o sigui, no és fàcil passar, però ja arriba un punt, jo crec, o sigui, no sé si vau veure l'entrevista de la resistència de Piqué, on el Piqué deia en plan, mira, jo ja és que ja no tengo límites, saps? O sigui, pues clar, nosaltres no en aquell grau, però és una mica el mateix, ja penses i dius, mira, ja és que poden decir lo que quieran, perquè ja t'és igual, a més com que res... com van directe a tu, llavors... És que volia preguntar just això, perquè la resta de mortals jo crec que no ho entenem, no estem en aquesta situació. Realment llegeixes els comentaris o un cop els llegeixes t'afecten? Encara és molt fàcil dir... Sí, Jo he de dir que he principi- stalkejat el teu Instagram avui abans de venir i he vist que contestes bastants comentaris. Sí, o sigui, jo sempre he estat bastant a sobre de les xarxes, el que passa és que els primers mesos vaig estar molt a sobre i també és veritat que afecta una mica negativament, o sigui, al cap, vull dir, o sigui, no ens podem tornar bojos amb les xarxes, perquè, o sigui, em puc tornar jo, però em pot, o sigui, tothom. I llavors m'he posat com una mica de fre durant aquests mesos i ara estic molt més passant una mica i contestant pues, lo bo, lo important o lo rellevant, o sigui, lo de més ja passes. Perfecte, doncs si et sembla t'agafem la paraula i passem del hate al fenòmeno fan, que és un altre dels fenòmens. Això és lo important i lo bo. Exacte, perquè mira, divendres passat vas treure el nou videoclip de la cançó Bésame i jo aquest matí he entrat al YouTube i he entrat a Instagram quan estàvem preparant el programa per veure algun dels comentaris que t'han deixat i llegeixo textualment: madre mía, me muero, he llorado 3 veces, eres magia,
yo te beso cuando quieras, guapo, i en general una densitat molt alta d'emoticonos amb cares amb cors als ulls. És, Densitat alta. És el que he vist jo. Llavors, quan llegeixes això, la part bona, què et passa pel cap? No, és molt guai i realment és d'agrair moltíssim perquè, clar, o sigui, sempre la gran majoria de comentaris són bons, sempre. El que passa que no és que sé que tenim de vegades al cap humà que ens anem com a les coses males i és com en plan... Sí, i és com, bueno, o sigui, no te dones compte de que tens moltíssima gent que t'està apoyant i que t'està, o sigui, està reconeixent el teu treball. Llavors, o sigui, jo intento sempre centrar-me en allò i agrair-les. I fora del foco, com és el fenomen Luis Mas? Vas per la universitat i les de primer notes que et miren diferent, els professors et reconeixen, vas de xulo... No. O sigui, el que és graciós de la universitat és que, o sigui, l'any passat van fer una campanya a l'estiu que ha sigut durant tot aquest any on hi ha 3 coses, no? Una cosa és cultura, altra és esports i una altra cosa és no sé què, humanitats o alguna cosa així. I em van agafar, o sigui, em van com demanar fer fotos per la imatge d'esports. Llavors surto... Això abans de tot, Sí, abans de tot. Llavors surt la meva cara a totes les pancartes de la universitat en plan, apunta't a esports i no sé què. I clar, bueno, ets esportista d'èlit, no, també? No, clar, arrel d'això, llavors... Però sí que és veritat que ara és una mica raro, perquè és com... Què fa aquest d'esportista? Si te dedica a cantar. T'associem més amb la cultura, evidentment. No, però sí, o sigui, vull dir, no sé, jo crec que la gent sí, ja et conec i ja és molt normal i la gent es comporta educadament. Quan vas al col·le sí que és diferent, perquè al col·le els petits de primària, o sigui, de vegades que torno al col·le on vaig estudiar i sí que és veritat que se t'avalanxen a vegades, però... Imagino que sí. I ara que estem parlant d'aquests polièdric, vull aprofitar per fer la pregunta. És la pregunta que més m'interessa. Luis Mas, posem-nos en context. Dilluns aleatori, 9 del matí. Sona l'alarma? Què passa? Què fas? Quines són les teves rutines? Un dia normal. M'aixeco, acostumo a aixecar-me aviat, o sigui, s'intenta, si no hem tingut festa el dia d'abans, i res, cafè per la universitat normalment, sempre que vaig a classe, perquè les classes les tinc pel dematí, i després menjo de tant en tant a casa. Les nits les acostumo a passar composant i produint, això sí que és veritat, que el meu pare sempre... Bueno, ara m'he fet un estudi a casa, llavors ara ja no molesto ningú, perquè abans era com en plan, va, ponte los cascos, niño. I ara ja després... Tens espai on te tancar-te, clar, no? Ja puc estar i em passo hores i hores a l'estudi. Però sí, o sigui, és una mica estudiar, composar i ja està, que t'apoya molt temps per res. I el que t'arribin les hores, perquè ens explicaves abans i realment no pares entre una cosa i l'altra. Llavors, nosaltres et volíem preguntar per una mica aquella època de càstings, perquè al final vau passar moltíssima estona, entenc, junts, tots els seleccionats, nits d'hotels, etc. Mantens relació encara amb altres concursants del temps? Sí, o sigui, està clar que és evident que no amb tots igual, però bueno, o sigui, vull dir, tu pensa que vam estar 4 mesos de càsting i ja les cares ja les teníem vistes i amb varis, pues, clar, cada dia a l'hotel ens canviaven de persona, llavors clar, hem dormit amb tothom. Amb tothom, no? Hi ha algun especialment que encara tinguis relació, que seguiu? Bueno, o sigui, no sé, amb el Miqui i el Joan els veig més, suposo que també perquè són d'aquí a Barcelona, però bueno, quan estic a Madrid, pues, a la Noelia, amb el Dave, amb el Facebook, no sé, o sigui, amb diversos, sí, de l'any passat, intentem fer sempre això, o sopars, o quedades, o vinga, anem a tocar, doncs vale. Molt bé, llavors et preguntarem més tard per les festes aquestes que podeu muntar, però t'hem de confessar que això era una mica una pregunta trampa, perquè hem sentit rumors de que potser faràs una col·laboració amb algun d'ells. No sé si es pot explicar alguna cosa d'això, no sé si pots donar aquí mig l'exclusiva, no sé si ningú més et servirà un gin tònic per això. Servido i en bandeja. Ho agafo com un no es pot donar l'exclusiva. Ni jo encara no. Aquí. Veurem, seguirem molt de prop si realment hi ha novetats. No, o sigui, estem treballant en possibles coses guais i, o sigui, per intentar treure alguna cosa xulo, que la gent pugui disfrutar d'allò, però ja et dic, o sigui, de vegades dones una pista i ja la gent interpreta com, buah, pues esto va ser así, i és com, o sigui, no, la gent tranquil·la, no? És que és part del que heu viscut vosaltres, jo crec, i que és diferent d'abans, segurament ara per les xarxes multiplicat per molt. Heu d'anar molt en compte. Moltíssim. O sigui, jo l'he pifiada de cops, però i a més jo sóc el típic que la pifia dia i nit. Explica'ns alguna, va. No, perquè parlo... Bueno, vaig... Luis Mas posant la pota, minisecció. No, totalment, spoiler alert, ja ho avanço. No, jo em recordo, al novembre jo crec que va ser, el Raül d'OT de l'any passat estrenava a La Llamada, que feia el personatge de Déu.
i un dia que vam estar menjant i tal, no sé què, doncs m'ho va explicar, jo superbé i tal, jo pensava que ja era oficial, i llavors el dia següent o alguna així vaig tenir el Merendote, un programa que feien per comentar les gales de té, i jo vaig dir, jo estava menjant i tal, no sé què, i dic, sí, pues, i no, i el Raül ara que serà adeu en la llamada i tal, i la gent estava flipant. I al sortir d'aquesta entrevista m'escriu un missatge de veu llarguíssim al Raül, me cago en tu, o sigui, bueno, un cacau. Va arribar el punt en què algun dels dos Javis et va arribar a fer crits? O... No, gràcies a Déu els Javis es porten molt bé. I sou amics amb el Raül encara? Sí. Vale, no, o sigui, vull dir, tot superbé, no? Perquè però clar, ho van haver d'anunciar aquell mateix dia perquè estava previst de dins de 2 dies, no? Però bueno, no, jo sé, o sigui, per això, s'aprèn de tot, jo suposo. I amb aquesta mateixa popularitat a la que has assolit ara, has tingut accés, no? Interactuat amb molts influencers. Veritat, sí. Influencers i famosos variopintos, no? Estaves amb Taburete la setmana passada aquí a Barcelona. Sí, vam estar... O sigui, perquè el Miqui estava de convidat cantant allà i vam estar, amb el grup de Taburete, Don Bárcenas i companyia, i el Miqui, però bueno, superencantadors tots. O sigui, vull dir... Segur que sí. I aquí vull anar, és que et veig molt sensat, Luis. Aquí què? Què et desmadra, tu? Què em desmadra? Sí. Què vols dir? Quina és la teva tentació, de veritat? Anem a trencar una mica aquesta part de que heu de sempre estar vigilant el que dieu i tot. Ja. I ja sabem que ets molt bon tio. Quin és el punt que tu et fa desmadrar-te una mica? Sí, què és el que... A on la lio més, o què? On la lies més? Sortint de festa, quan t'oblides no de tot? I... No, jo crec... No, sortir de festa no crec, perquè no acostumo a sortir. Durant els estius sí, però com que sempre ha sigut en plan o estudiar o competir o estudiar i ara música i tal, pues, home, està clar que aquest any he sortit bastant més, perquè és que hi ha moltes coses que en això, pues sí, a la festa se cuecen muchas cosas. Però... On surts, per exemple? On et podríem trobar? Un dissabte de festa, un divendres? No sé, muy aleatorio tot. A Madrid o aquí, i aquí, no sé, m'he anat al Sutton de tant en tant, dic noms, però no ens paguen per això, tranquils. Però bueno, festes, gales, festes entre tots, al show que vam anar l'altre dia, amb els ballarins d'OT, o sigui, bueno, no sé, donde surja, el copeo en casa d'algú. Ara, després d'aquest boom d'OT, que entenem que ha sortit més també perquè allà és on te passen les coses importants a les festes, has pogut desenvolupar algun remei especial per la ressaca que ens puguis compartir? Veus que és un tema que ens interessa o simplement intentes dormir? És que el problema és que jo crec que és això, dormir, perquè potser has begut i tal, però bueno, si dorms 8-9 hores jo crec que ja ets viu. Luis, això s'acaba, El gin tònic? Aprofita-ho. No, el gin tònic no, te'n servirem un altre. S'acaben les ressaques suaus. Sí, no sé. O sigui, no és que tampoc acostumo a beure massa. Ja et dic, només a l'estiu potser algun tant, però... Perfecte, doncs encantat que comparteixis de fer-ho amb nosaltres. Vale, doncs, abans, si us sembla, que el Luis ens toqui el seu single al piano, aprofitant que tenim un gin tònic sobre la taula i que encara no tenim ressaca, què us sembla si juguem al Jo Mai Mai? Recordo ràpidament, direm una frase i qui l'hagi feta, veurà. Vale. Pau, comences tu? Arrenco jo mateix. Jo mai he tirat la canya a un o una concursant d'OT. Espera, llavors, si ho has fet, si ho has fet, has de veure. Aquest és el tema. Els oients de la ràdio no ho veuen, no? Això no ho veuen, però jo crec que això serà fàcil d'explicar. Senten el glob. Senten el glob i també haig de dir que han sentit 2 globs, perquè la primera sorpresa... Jo m'he quedat muda perquè hi ha hagut 2 globs aquí. La primera sorpresa ha sigut Guillem Torres veient alguna explicació aquí. Bé, jo entenc que si li envies un missatge privat a l'Aitana per Instagram també compta com a tirar la canya, no? Un o més d'un? 4. 3 o 4. Amb resposta? No ho diguis, no et perjudiquis. Prefereixo no dir-ho. Crec que això ho hem entès tots. Un missatge des d'aquí a l'Aitana que no costa res respondre a l'amic Guillem. Sisplau. I tenim una segona persona que ha begut en aquesta taula. Podem saber una mica de detalls, qui ha sigut? una mica de noms, hi ha història aquí darrere. Hem descobert finalment la tentació que no ens vols explicar. Estava muy modosito fins que ha arribat el Jo Mai Mai. M'agrada això. Aviam, jo no crec que ha sigut a saco amb alguna persona en concret, però sí d'això que penses i dius le voy a invitar a una copa. Allà està, allà tiro la carta, a veure què ens surt de tot aquí. Mare meva. Al final la línia entre tirar la canya i no... Simpatia augmentada. Vinga, va, seguim. Puc tirar jo? Sí, home, puc preguntar? Sisplau. Jo mai he enviat un SMS per salvar algun concursant d'Operació Triunfo. Ei! Molt bona aquesta.
Jo no m'he descarregat l'aplicació encara. No? No tenies aplicació? Què va? No. Seguies el programa, però? Sí. No, sí, seguir sí, perquè ho comentàvem entre tots, però no sé. És que em sentia malament, perquè dic, si me descargo el programa hauré de votar algú, i no pas, o sea, no sé, jo no he votat mai a ningú. No sé, però perquè els coneixes a tots, llavors no perquè sé, tens un vincle personal ja i és diferent, no? No és favoritismes allà, és tota una família. Ha tornat al diplomàtic, ha sigut només Perdona. el primer jo mai. Però això... Disparo jo un altre a veure si l'enganxem per aquí. Això és veritat que és en sèrio, O sigui, vull dir, jo no ho vaig fer per això, digo, paso de tener que votar a unos para no otros. Vale, vinga, últim Jo Mai Mai. Jo Mai Mai m'he visualitzat com a número 1 a la lista de los 40 principales. Qui d'aquí és cantant? Home, somiar és gratis, no? Lluís, per nosaltres. Haig de dir que jo crec que estic una mica més lluny en aquesta En Pau llista. ha begut, Bueno, tots. suposo perquè és perquè té set, però en Lluís també ha begut. No és fàcil, sí. Sí, bueno, no sé, això, somiar és gratis, està bé. I crec que és important, com a part de l'èxit, visualitzar-se, no, primer? Sí, jo crec que sí. I de qui no somia, al final no aconsegueix res. Doncs, si us sembla, després d'aquestes confessions inesperades de Lluís, ara el seguirem i el farem, ara sí, despullar emocionalment davant de tots nosaltres tocant-nos una cançó del seu nou àlbum. Tens pensat ja quina cançó ens tocaràs? Sí, la de Perdóname. Perfecte. Aquesta que és del disc també. Escolta bé, no? Ho sentim perfecte, Lluís. Quan vulguis, endavant. Siento que he manchado parte de mi corazón. Siento que ya no merezco de ti ni el perdón. Que me duele tener una espina en mi interior. Que me duele que te vayas sin decirme adiós. Sé que no he estado acertado en esa relación. Sé que yo también quería tener la razón. Pero sé que al fin yo me encontré. Porque estando cerca de ti al fin me encontré. Hazme saber cuánto más vas a negarlo. Quiero decirte, perdóname. Per exemple? Lluís, moltíssimes gràcies. Un aplaudiment molt fort. No me'n recordava ni de la lletra. I aquesta és meva, que és lo trist. No, i de veritat que gràcies per regalar-nos aquest momentazo. Em sap greu per tots, però ha arribat l'hora de despedir-nos, més que res perquè jo he arribat al final de la copa i per fer la següent tancarem la càmera. El que farem cada nit en aquest programa és donar al convidat 3 opcions perquè triï de quina manera vol tancar el programa i així el tanquem conjuntament. Primera opció és cantar una cançó de l'Oreja de Van Gogh en directe. Nosaltres ens agrada l'Oreja, som fans i sempre és un bon moment per fer un homenatge a l'Oreja. Segona opció, Speaking del First. Jo no sé com portes l'anglès, però tenim aquí unes fotos impreses de l'examen de Cambridge i te les podem donar per descriure en anglès. Oh my goodness, vaig suspendre el First a quart d'ESO. Sí, bueno, però entenem que ja el tens ara. Bueno, no ens ho diguis, si fas la prova ho veurem, ho valorem nosaltres mateixos. Horror. I tercera opció, el que li diem el No ets tu, sóc jo, on has d'improvisar una ruptura en directe, és a dir, un carinyo hem de parlar, i d'alguna manera, de manera improvisada, ens deixes en directe. Jo no sé si ho has fet molts cops, però és tot un art. No ho he fet mai, però té molt bona pinta, això, Encara que jo penso que si haig de triar alguna, jo aniria per l'Oreja Van Gogh. Home, s'ha de dir que no esperàvem menys tinguent un cantant i tinguent un piano aquí al mig de l'estudi. És que és un temazo, que ens faries l'Oreja de Van Gogh. Però, Lluís, volem cantar nosaltres també. Vinga, canteu. Tenim aquí impresos els acords. Com es diu? Està tot preparat. Quina? La sabem totes, Boníssima la playa. Nos conocimos al tiempo. Ens encanta. Tú, el mar y el cielo. Y que guardará para ti. No, ¿cómo era así? Abrazaste mis abrazos, vigilando aquel momento, aunque fuera el primero, y lo guardara para mí. Si pudiera volver a nacer, te vería cada día al amanecer, sonriendo como cada vez, como aquella vez.
escribir la canción más bonita del mundo. Y Voy a capturar nuestra historia en tan solo un segundo. Y un día verás que ese loco de poco se olvida. Por mucho que pasen los años de largo en su vida. Su vida. Lluís, moltíssimes gràcies. Estem al·lucinant de manera totalment improvisada. Això ha sortit bé. Potser Boníssima. tornarem a trucar perquè cantis l'Oreja de Van Un Gogh. temasso, aquesta. De veritat, gràcies per venir a fer un gin tònic amb nosaltres aquesta nit. Gràcies a vosaltres. Veure sols hagués estat més avorrit, però segur que menys interessant. torna quan vulguis, però recorda que la pròxima copa la pagues tu. Fins dimarts Molt bé, que ve. fet. Moltes gràcies, Vinga. Lluís Mas. Moltes Fins gràcies a dimarts que ve. vosaltres. Quin momentazo. Totalment, Jo, feia que no tocava aquesta. No, sí, és que de petit les escoltava totes. Perquè m'escoltaven els viatges de campionats i tot això i l'escoltaven totes. Roses i... Guai, estrenats. Super, mil gràcies. Molt bé, Ha anat bé o què? No? Escolto? No, però és que... No, et diré una cosa. Saps com he vingut aquí pensant i dient voy a ponerme más tranquilo? Això de Tumblr, que va conmigo, que tiene una radio y tal, es una cosa de muchos programas.